Era l'any 1946 quan Frank Capra va estrenar Que bello es vivir. La pel·lícula, protagonitzada per James Stewart, ha esdevingut en un clàssic per totes les generacions d'ençà que es va estrenar. Una cinta que conta la història d'un bon home que preveu suïcidar-se la nit de Nadal i que l'aparició del seu àngel de la guarda aconsegueix evitar. Va ser una de les obres que va popularitzar l'actor Johnny Depp i que, sense dubte, s'ha convertit en un clàssic del Nadal, parlant com no, d'Eduardo Manos Tijeras, la pel·lícula de Tim Burton, que també mescla realitat i fantasia. I que endeix d'aquesta declaració d'amor, és una de les seqüències que també han encombrat la pel·lícula Love Actually, en una de les imprescindibles d'aquestes festes. No hi falten tampoc cintes d'animació com Pesadilla antes de Navidad, on el senyor Halloween descobreix el Nadal i decideix intentar millorar aquesta festa amb les seves pròpies armes. I sí, aquesta és de quan Macaulay Culkin era un menut angelical que tant ens va fer riure defensant, i tot sol, la casa familiar davant els incessants intents de robatori d'una parella de lladres molt peculiar. Un altre clàssic de Nadal és The Grinch, la pel·lícula basada en el conte del mateix títol i que dirigeix Ron Howard. I acabam amb un altre imprescindible en aquesta llista, Gremlins, una pel·lícula on enamorar-se d'aquests encantadors éssers és tan bo de fer com morir-se de por quan es transformen. Dies de flassada i sofà per passar una bona estona en família sense sortir de casa. ¿Qué es? No lo sé. ¿Está vivo? No lo sé. Thank you.